Unes 6.000 persones han gaudit de la Ira dels Peixos, l'espectacle inaugural de Fira Tàrrega 2014 a l'Hort del Barceloní de la capital de l'Urgell. Un espectacle de gran format, el primer produït per Fira Tàrrega i dirigit pel xilè Ignacio Achurra. Un gran escenari que simbolitzava un vaixell ha servit per desenvolupar el relat de l'espectacle que vol transmetre la diversitat cultural i resistència dels pobles. Un país que no té cabuda al mapa.